s'acaba el període de primera meitat d'any de Fórmula 1 i la veritat és que quan començava la temporada pensàvem que ja tindríem el campionat decidit a aquestes dates i ara també penso que està decidit, però almenys hi ha bastanta emoció. I això vam veure el Gran Premi de Bèlgica, en què va guanyar Russell, però després va guanyar Hamilton, en un doblet de Mercedes, amb Verstappen sortint pel darrere, amb Pérez baixant posicions, amb els McLaren per allà al mig, amb Sainz donant guerra, amb Leclerc donant guerra. La veritat, una Fórmula 1 que ens està agradant molt i que a Spa no va donar, no ens va tirar enrere, va sortir el que havia de passar, que van ser molt bones curses. Però en canvi, i ara fem un repàs de notícies general, perquè a Fórmula 2, molta mala sort, no? El següent per Pepe Martí a abandonament en les dues curses de Spa-Francorchamps. Falten ara mateix 4 rondes, a Itàlia, Bakú, Qatar i Yas Marina, i aquest mal resultat de Pepe Martí, que porta 4 rondes, 4 curses sense puntuar, el fa baixar a la 14a posició amb només 4 punts més que Oliver Berman, que ha firmat per l'equip de Fórmula 1 de Haas. També hem tingut notícia ahir, i és que Carlos Sainz finalment competirà per l'equip Williams de Fórmula 1. Ho vam saber ahir a la tarda i podeu llegir més informació a fórmularàpida.net. A Fórmula 2, aquest cap de setmana, Spa-Francorchamps, també molta mala sort per Mari Boya, també abandonament a les dues curses, la veritat, un desastre per l'equip Campos i un campionat de Fórmula 3 que s'acaba i el segon any de Mari Boya, com no ho arregli d'alguna forma, doncs acabarà una mica decebedora amb la victòria a l'Sprint Race que va tenir a Montmeló, sí, que venia de fer una gran temporada, però des d'aquell moment que porta 4 rondes que només ha aconseguit un punt a Budapest de la cursa principal, un desè lloc. A més, aquesta cursa de Spa-Francorchamps no va poder córrer Nicola Solov perquè va córrer a l'Eurocup 3 en aquest circuit i en aquesta ronda no ha pogut córrer. Un Mari Boya, el que dèiem, 14è en el campionat. La veritat és que un any a oblidar, i una Fórmula 3 en què l'equip Prema ja s'ha proclamat campió i els queda una ronda on 4-5 pilots poden lluitar pel campionat, tot i que la veritat és que sembla que és cosa de 3. On sí que han tingut èxit català, de nou, ha sigut a l'Eurocup 3 a Motorland Aragó. L'Eurocup 3, que tindria a ser una fórmula regional, però promocionat pels equips de la Fórmula 4 espanyola, doncs victòria de Javier Sagrera el diumenge i el dissabte victòria de Carrasquedo, un Sagrera, doncs, que amplia la distància del campionat pràcticament 30 punts, 28 sobre Christian Hu, que no es queda enrere, però clar, li ha tret molt bon partit aquest cap de setmana a Javier Sagrera, que tot i això va abandonar a la primera cursa, però Christian Hu a la segona cursa només va aconseguir fer un 9è. En canvi, Bruno Alpino, que va ser quart a les dues curses, doncs ara empat a punts amb Christian Hu, un Javier Sagrera que heu pogut votar a pilot del cap de setmana. A més, també hem tingut Fórmula 4 espanyola i la veritat és que moltes emocions en el propi circuit de Motorland Aragó. Doble victòria per Masic Gladic a la primera i la segona cursa de la Fórmula 4 espanyola a Motorland Aragón, com dèiem, i victòria a la tercera cursa de Keanu Alasari, que amplia la distància en el campionat de pilots a 34 punts sobre el seu company d'equip d'MP, Mattia Colgani. Gladic és tercer a 2 punts a Colgani i darrere segueix el balear Lucas Fluixà amb una gran temporada, quarta posició. La veritat és que el pilot de Balears està fent un gran any, està sent molt constant a l'equip MP. També hem tingut doble victòria a la Champions of the Future Academy Program al circuit de Franciacorta per Luna Fluixà, a la categoria sènior, la pilot de Balear, la germana petita de Lucas Fluixà, que es van dur les dues victòries en el circuit de Franciacorta i que ja les ha guanyat pràcticament totes, ha guanyat 5 victòries de 6 possibles. I què ens falta? Evidentment, què ens falta? Doncs el que dèiem, la Fórmula 1. La Fórmula 1 ens falta victòria final de Lewis Hamilton després de
qualificació de George Russell, que va guanyar per mig segon sobre Hamilton. Tercer era a la meta va ser Piastri, però s'emporta a la segona posició, seguit de Charles Leclerc, Max Verstappen, Lando Norris, Carlos Sainz, Sergio Pérez, Alonso, torna als punts, Esteban Ocon i Daniel Ricciardo, que es van portar a aquest punt gràcies a la classificació de George Russell. En parlarem avui. Abandonaments vam tenir el de Guanyu Zhou en una cursa bastant interessant, on també el qualifying va ser molt interessant, en què es van dur la pole posició Max Verstappen, però va sortir 11è per culpa d'una penalització. I a nivell català hem tingut el Trofeu de Catalunya de Mototurisme el dissabte i el diumenge hem tingut la Copa Catalana de MXE als Hostalets. I aquesta setmana no hi ha hagut activitat d'automobilisme a nivell català, però aquest cap de setmana tindrem l'eslàlom d'Albinyana. I aquí tenim a l'Adrià Herrero, com sempre. Adrià, ha sigut un cap de setmana mogut, intens, però bé, ja estem acostumats ara mateix a aquesta nova Fórmula 1. Sí, així és, ja ho portem veient durant uns quants caps de setmana, no? On la dinàmica és molt diferent i al final també, ja ho vèiem, no? Que a la qual a les classificacions està tot molt igualat i després, de fet, va ser bastant sorprenent la pole de Leclerc, tot i que Verstappen tenia penalització, però sí que és veritat que a Leclerc se'l va veure bastant ràpid i, és això, el diumenge també vam tornar-ho a veure, no? El que portem veient unes setmanes amb Mercedes, McLaren, Red Bull, que no estan del tot afinats, no? I amb Ferrari, que també està per allà, però la veritat és que molta competència a les primeres posicions, amb molts guanyadors diferents aquesta temporada, o sigui que és una fotografia completament diferent a el que teníem a Bahrein. Una fotografia diferent també del mercat de pilots. Adrià, s'ha confirmat a Carlos Sainz de l'equip Williams. Sí, així és, Arnau. Al final cada cop hi havia menys opcions, no, per ell i òbviament ell volia seguir a la Fórmula 1, segur que volia estar, no, en un equip top per guanyar curses, però al final les circumstàncies del mercat i la situació s'han fet que Carlos hagi hagut d'acabar a Williams, no? Veurem, no? Perquè és un contracte per diversos anys, però sí que és veritat que crec, per lo que he llegit, que té una clàusula que si de cara al 26 té opcions per anar a un equip més top, doncs podria desvincular-se de l'equip britànic, no? És una mica... jo penso que, potser hagués apostat, no, com ja ho vaig dir, ja ho vam parlar en altres edicions, per l'opció d'Audi, que sobretot de cara al 26, però ell ha volgut tirar cap a Williams. Molts equips, Carlos Sainz porta l'any que ve serà la seva 10a temporada, Fórmula 1, ja són anys, però clar, ha estat a Toro Rosso, a Renault, a McLaren, a Ferrari, l'any que ve Williams, no sé, és pràcticament equip cada 2 anys. Sí, la veritat és que sí. Al final, és això, la Fórmula 1 és un lloc molt complicat, no? Que mai és segur, no que continuïs. Per sort, ella ja porta uns quants anys, però ha hagut d'anar canviant en diverses situacions, no? Per moltes situacions diverses, no? Jo al final crec que de cara a l'any que ve penso que Carlos i Albon crec que és una dupla bastant bona, penso, perquè Albon ja va portar uns anys després del que va passar amb Red Bull, jo el veig amb bastant bon rendiment, sincerament, i Carlos, què es pot dir d'ell, no? En els últims mesos, últims anys també ho està fent força bé, per tant veig potencial, veurem com està el cotxe, que jo crec que Williams està també preparant més de cara al 26, o sigui que tampoc penso que hi hagi una millora molt important de rendiment, així que serà un any una mica més complicat, la veritat. Creus que aquests rumors que han sortit, rumors i ambient d'Audi, no? Que
que hem vist que entra Mattia Binotto a Audi i que marxa Andrea Seidel, potser això ha acabat de decantar el que hagi pogut passar, perquè es coneixien Seidel i Carlos Sainz, i hagués pogut ser també una bona manera, no?, entrar a Audi, però creus que ha tingut alguna cosa a veure aquestes últimes setmanes estranyes que hi ha hagut a Sauber Audi perquè veiem aquesta decisió de Carlos Sainz? Sí, la veritat és que és un bon punt, no?, a tenir en compte, però també és veritat que ja Carlos feia moltes setmanes que encara no havia pres una decisió i l'estava allargant molt, o sigui que si ell hagués tingut clar que volia anar a Audi, que era la millor opció, penso que ho hagués fet fa temps, cosa que no va fer. Potser sí que ha pogut tenir una mica d'importància en la seva decisió final, però tampoc crec que sigui el que hagi fet que hagi acabat a Williams, perquè al final si ell tenia aquesta opció i realment volia anar-hi i ho veia atractiu, penso que podia haver-ho fet fa una mica de temps. Ara em fa una mica de gràcia, però sembla que els segons pilots de Ferrari, quan surten de Ferrari, se'n van tots a Williams, Barrichello se'n va anar a Honda, però després va acabar a Williams, Massa i ara Carlos Sainz. Cas ha sortit gairebé. Veurem què passa, perquè clar, Williams ara mateix va penúltim en el campionat. Això, clar, d'estar un equip que està lluitant per podis i que has guanyat carreres aquest any inclòs, serà un canvi de paradigma molt gran, no? Sí, és el que comentava, no?, que ha d'haver-hi per la seva part aquest canvi de mentalitat, no?, per acceptar i bueno, seguir endavant tot i lo difícil que serà, no?, perquè al final és un canvi molt, molt brusc, no?, de passar de guanyar curses a aconseguir podis a Williams, que tot i que sigui un equip històric que també ha fet moltes coses a la Fórmula 1, doncs en els últims anys estan on estan, no? Llavors penso que estar des del minut 1 mentalitzat de que aquesta situació serà completament diferent, doncs segur que és molt important, no? Tot això suposo que igualment penso que deu estar molt motivat perquè al final tens aquesta opció de continuar a la Fórmula 1, encara que sigui en aquesta situació, i al final sempre ho has de fer bé perquè mai saps el que pot passar, on pots tornar a acabar en el futur. I a més el que dèiem, la setmana passada no vam poder fer programa, però Esteban Ocon a Haas, ja tancant una mica aquest mercat de pilots que semblava molt inexplicable, i ara que potser només ens falta saber l'Alfa Tauri, l'Alpine i l'equip Sauber que acabarà fent. Tu com ho veus, els forats que queden ara mateix? Sí, i més sembla... bueno, també dic que han confirmat a Pérez per mantenir-se durant la temporada. Bueno, Ja té pebrots, que l'hagin de dir, que hagin de sortir a dir que d'aquí no el mourem, passi el que passi, ja té pebrots. Després en parlarem de Pérez. De nou, deies, perdona. sí, jo crec que, a veure, penso que a RB, sí, a RB crec que seguirà Ricciardo, jo penso, tot i que ja ho vam parlar, que els dos pensem que Lawson potser hauria de tenir aquesta oportunitat, però tal com porten fent-ho a RB i com està la situació, penso que seguirà Ricciardo. A Mercedes jo penso que serà Antonelli, al final crec que també ha de fer un test amb Mercedes d'aquí uns dies, i al final si no han anat a part cap pilot interessant o que els podia servir en aquest mercat de pilots i s'han mantingut fermes, tot i que Antonelli hi havia una època que estava una mica dubitatiu i tampoc és que ho estigués fent superbé a la Fórmula 2, doncs ara que sembla que s'ha començat a activar una mica i ho està fent millor, doncs jo penso que segurament sigui ell l'escollit, no? També Potser, Adrià, tots teníem al cap que Carlos Sainz podria haver anat a Mercedes, i això és algo que el Toto Wolff
mai va voler. Sí, per això jo veia que era el primer any d'Antonelli a Fórmula 2, no l'acabava de veure molt fi, no? Vull dir, jo deia sempre que pensava que no el pujarien d'un any a l'altre a Fórmula 1, però bueno, sembla que Toto Wolff ho veu bé i veurem com els hi va. Bueno, serà un canvi interessant per Mercedes. També de cara a l'any que ve de Stake, jo diria que Bottas podria continuar, penso. Ara Jo té penso. més sentit, no? Perquè la porta de Haas no existeix ja, la de Williams tampoc, i sembla que és, no, el pilot més potencialment resultadista, no? Parlem-ne d'una manera, no? Per l'equip Sauber, almenys per un any, no? Sí. Jo penso, des de la meva opinió, crec que el més obert, el que tinc bastants més dubtes, és el cas d'Alpine. No sé si tens la mateixa opinió. Jo, per tancar el tema Mercedes, dir-te que abans a Silverstone hi ha unes declaracions, perdó, després de Silverstone hi ha unes declaracions d'Antonelli que diu que ara ja se sentia molt més alliberat, i és que, clar, la mèdia pues, ha fet fa mal, i més a Itàlia, i en principi entre Silverstone i la cursa següent és quan s'ha firmat ja el contracte d'Antonelli, que crec que s'anunciarà el proper mes. Això és una que podem avançar des de Fórmula Ràpida, que el mes d'agost s'anunciarà en principi. Jo crec que potser més tard del mes d'agost, jo crec que per Monza, just abans de Monza, voldran anunciar a Antonelli, que jo crec que és ideal, no? Un italià que torna a Fórmula 1. Per tant, jo també, com tu deies, Antonelli a Stake, jo crec que ara ja no hi ha gaires més opcions que Bottas, no? Evidentment, a no ser que vulguin mantenir Guan Yu Zhou per tema sponsorització, però no ho veig molt clar. I sí que discrepo una mica a RB, jo crec que acabaran ficant a Liam Lawson, la veritat. Tu creus que sí? Uh, jo crec que sí, perquè al final eh, el que és la part econòmica, el Red Bull la fa tenint a Russell, tenint a Russell, tenint a Verstappen i tenint a Pérez, a l'equip 1. No? L'equip 2 és secundari, penso jo, i ja els hi va bé Sonoda per als sponsors, i jo crec que el Ricciardo, sí, ara torna a estar al nivell, sí, però el Helmut Marko és el Helmut Marko. El del Pérez jo crec que estan en contra la seva voluntat. El Helmut Marko ja l'hagués fet fora, evidentment, però aquí, diguéssim que a Red Bull, en l'alineació, mana Horner i els accionistes, i aquí no hi ha dubte, Pérez, almenys el que queda d'any, tant que després parlem de Pérez, perquè ja Déu-n'hi-do. I en canvi RB, clar, és que què més ha de demostrar Lawson? És que ja clar, ja ha demostrat molt, no? Dir-te també que Logan Sargent sona per l'equip Prema i per l'equip Ganassi de la IndyCar. Per tant, no és que vagi a un mal lloc, Logan Sargent. La IndyCar que s'està revaloritzant, que té grans pilots que podrien estar a Fórmula 1. I el que deies d'Alpine, no? Tu estàs més que no ho tens clar. Jo la veritat és que no tinc cap informació d'Alpine. I pel que jo sé, ara es fa dies que no estic tan ficat amb amb el contacte a Fórmula 1, però sí que puc afirmar lo de l'Antonelli, sí. Però per part de l'Alpine, jo sé que hi ha unes ganes boges del Mick Schumacher, de tot l'entorn de Mick Schumacher, d'intentar aconseguir el seient. De tornar a Fórmula 1, sigui com sigui. Si no ho aconsegueix aquest any, ho intentarà l'any que ve, i l'altre, i l'altre. Vull dir, és el que volen. I llavors, clar, és que si no, aquí fiques a Guan Yuzu, clar, no Clar, sé, el o, Víctor Martins o no, puja no, segur. clar, no està acabant. I si no, llavors jo penso que està clar que entrenar un pilot nou, penso jo, nou 100% que no hagi entrat. Vull dir, o el Mick Schumacher o el Mick Doohan, no? Té pinta, té pinta. I això ja és sensacions, perquè, repeteixo, no sé res tant de l'Alpine com de l'RB. De l'RB només ho sap el senyor Marco. Vull dir, el dia que digui, va, decideixo, decidirà. Però, clar, ho veig difícil. Tu, si fossis el team principal, que ara se l'han carregat,
Per variar una mica, ja durava massa aquest. Tu qui ficaries? A veure, T'he fet la pregunta del segle, eh? sí, Clar, ha de ser un pilot que es porti ben Gasly. clar, Clar, no sé jo si el Mick Schumacher seria l'ideal en aquest sentit, saps què et vull dir? Per sí, tot sí, sí. l'entorn... Però clar, alhora, però pensa que l'Alpine ja hem vist el disseny aquest del Deadpool en l'Alpine. Vull dir, té no sé quants accionistes famosos. Aquest equip em sembla que és el prototip d'equip que es vol, penso, a Fórmula 1, un equip d'estrelles, no? Una mica. Igual que ho és, penso jo, el McLaren, que ho fa molt bé en aquest sentit, o el propi Ferrari i Red Bull, evidentment, no? Però és una mica aquí anar a buscar els VIP, no? Aquest caché, aquest glamour, tornar al glamour a Fórmula 1, no només show, sinó glamour. I aquí jo penso que, clar, tant un nom com l'altre són bons, no? Però jo si penso en Gasly, no? Que sembla que és qui té més poder també en aquest sentit, potser el que té més sentit és pujar a Jack Doohan, penso jo. Sí, jo no ho veuria malament. També, a veure, al final Schumacher a Haas tampoc crec que ho fes de manera desastrosa. Llavors penso que també podria ser. Jo estic o entre Schumacher o entre Doohan. Vull dir, jo crec que Zun no. I, i entre Doohan i Martins jo crec que Doohan, així que estaria una mica entre aquests dos. I també dir-te que si pugessin a Lawson, Sí, Daniel Ricciardo podria entrar a les travesses també és d'Alpine. veritat. Ja va fer declaracions en aquest sentit i seria l'única porta, juntament amb Sauber, de d'entrar, Però, no? Però la veritat és que des d'Alemanya això sí que puc dir que hi ha molta pressió perquè torni Mick Schumacher i que torni un alemany. Clar, sí. bueno, que torni un alemany. Ja tenim a Hülkenberg, però ja ens entenem, no? Un alemany jove a Fórmula 1. Mm, no sé què dir-te, la veritat. Jo penso que per situació, Jack Doohan penso que és el que està millor posicionat, en tots els sentits. Però, clar, si li preguntessin al Gasly, què ens diria, no? Perquè el Doohan està provant molt, saps què et vull dir? I a més encara tenim el Bottas suelto, que el Sí, normal és que vagi Sauber, però clar, per què no? No sé, al final aquest mercat de pilots ens està demostrant que la histèria una mica se'ns en va per aquí i per allà i al final el sentit comú s'acaba aplicant, tot i que el de Ocon m'ho haguessis dit fa 4 anys, t'hagués dit tu estàs boig, no? Ocon a Haas, quina bogeria és aquesta, no? Però també si m'hagués preguntat quan el Verlaine estava a Sauber que no acabaria a Mercedes o que acabaria fora de Fórmula 1, t'hagués dit, ostres, què dius, no? Perquè també és un tipus de pilot que ens falta. No ho sé, la veritat està clar que són aquests els 4 noms, no? Jack Doohan, Mick Schumacher, Valtteri Bottas, el Zu i va, si vols, el Ricciardo, no? Però... però Arnau, perdona, una cosa. Mm, És que digues. de lo que has dit de Ricciardo i Lawson, vull dir, en el moment en què Lawson ho va fer bé a Fórmula 1 i Ricciardo tampoc estava del tot fi, per mi era el moment de pujar Lawson. Llavors, quin sentit tindria ara pujar Lawson? Clar, però llavors per què el mantens? És que és una situació molt rara, no? Vull dir, què fas? Tens 3 pilots? Sincerament no ho sé. Jo també el que no entenc és que si és l'equip júnior, perquè Ja, tenen un tio de 35 anys allà dintre, quan l'Iwasa està corrent al Japó també, està corrent el Lawson, vull dir, és que hi tenen plantilla, tenen el Hadjar, que l'any que ve l'hauran d'enviar al Japó perquè no hi ha lloc a Fórmula 1. Uh, hi ha portes aquí, està clar. I a sobre el Pérez renovat no un any, sinó 2. Mm, els rumors aquests de que el Verstappen anava a Mercedes, ja està clar que no. Uh, clar, per això jo dic que l'antic Helmut Marko, almenys, o el que hagués fet, inclús hagués sigut fer fora els dos i ficar dos nous.
que ja li va passar al pobre Alguersuari i al Sebastián Buemi. Ai, ha anat bé l'any, però és igual. Hem de ficar gent nova. Apa, Ricciardo i Bernier. Hòstia, aquí... per això ho dic, que jo el que veig més potencial, tenint en compte l'historial de Helmut Marko, és que entri Lawson. Perquè, a més, per tema patrocinadors, dius, ostres, és que perdem un australià. No sé, però tenim un neozelandès, no? No sé què els interessa més. No ho sé, la veritat. Però per això jo penso que Lawson hauria, per lo que ha sigut històricament l'equip RB, hauria d'entrar Lawson. Perquè això, tenim a l'Iguassa també a la Superfórmula, l'any que ve haurà d'anar a l'Isa Hadjar, el Pep Martí l'any que ve és l'últim any de Red Bull, o fa resultats, o a la calle. Tenim el Lindblad, que ha arrasat aquest any a F4, 4 victòries, i estarà lluitant pel campionat a l'última ronda, i és rookie, i té 16 anys, Lindblad, que ha sigut un gran rival d'Antonelli tota la vida al karting, i per tant aquí el Red Bull té un problema, ha de començar a fer fora gent. Ara, estàs mantenint el Pérez, que té no sé quants anys, Verstappen ja té 27, que sí, l'has de mantenir, és la marca, però, clar, aquí hi ha d'haver, en algun moment, sí, no sé, és que per mi no entra, encara que estigui fent resultats, per mi no entra Ricciardo en un equip com aquest. El van rescatar perquè el Nick de Vries no funcionava, però quan van rescatar Nick de Vries no tenien pilots, però és que ara tenen, repeteixo, el Lawson, tenen l'Iwasa, tenen l'Isaac Hadjar que va primer al campionat amb un Campos, que els Campos anaven fatal abans. Pepe Martí, i a sobre ve l'Imblat, és que tenen 5 pilots que podrien estar a Fórmula 1. Per això et dic que per mi Ricciardo em sap greu, s'obre, igual que també t'he de dir que el Bottas aquest any m'està decebent molt i sí que m'agradaria veure'l un any més a Fórmula 1, però com no espavili, està en la mateixa situació que el Ricciardo, tenen la mateixa edat, 35-36. Ja o espaviles o ja s'ha demostrat que els pilots que venen poden, vull dir, no tenen tant de test com els pilots abans, però quan entren al cotxe ho fan bé. Sí que és veritat que Logan Sargent potser no ha sigut l'exemple clar, però l'Antonelli, el que rebo, és que està en ritme superior a Hamilton i Russell, en ritme, que és molt bon ritme. Classificació o remuntades i això ja veurem què passa, Però i a més, que no, si Mercedes no està per guanyar, ja veurem també. Però jo ho veig així, Jo, si em fico al cap o en l'historial del Helmut Marko, dic un Lawson, almenys un any, i a veure com va, i l'any que ve, el Pérez, per molt que tingui contracte, el faig fora, a Red Bull. Vull dir, el 25 l'últim any, encara que quedi campió, perquè ja tindrà anys i el Sonoda crec que els hi funcionaria ja a Red Bull, està funcionant perfectament a RB, penso jo. I l'any 25, el 26, doncs un Lawson, Hadjar o Iwasa o qui sigui, o Lindblad, no? Sí, sí. Al final és el que tindria sentit. O sigui, Lawson, quan el van pujar, va fer igual o millor fin de que Sonoda. Per tant, se'l veu amb molt potencial. Vull dir... I a més, no és que la cursa de Zandvoort va entrar a l'FP3, va fer la cursa i va acabar bé. Però és que aquesta de Singapur, recordem que va eliminar a Verstappen a la Q2 i va entrar ell. Clar, és que no és poca cosa. En un cap de setmana que Red Bull va anar malament, ell va ser el millor dels 4 Red Bulls. No sé, jo ho veig així, Jo veig així, a més que el Lawson no està fent... Vull dir, no és com un Theo Pourchaire que diu ja descarto de la Fórmula 1, saps què vull dir? Que va guanyar l'IF2 i ja va trencar peres, diguéssim, en Sauber, no? Ostres, el Pourchaire, doncs, Superfórmula, IndyCar, està cotitzat. En canvi, el Lawson el que està fent és intentar mantenir totes les opcions obertes per entrar a Fórmula 1, per això ho dic. Igual que el Mick Schumacher, No sé, està clar que són els 2 seients, els 3 seients que faltarien, perdó, queden 4, però el de Mercedes està bastant clar, però aquests altres 3 sí que està més obert, no? I el que dèiem amb Williams, no? Que ells havien de decidir si apostaven per seguir amb Logan Sargent o agafar un bon pilot. Bueno, doncs al final el que han decidit és agafar un bon pilot.
han agafat a Carlos Sainz. Jo penso que bé, és una bona decisió, perquè el Williams recorda l'època dels pay driver, Sí. que també és el que els va fer, potser està així. Va haver un descans, diguéssim, entre Massa i l'any de Massa, els 2 anys de Massa Stroll, però després Sirotkin i un gran... Vull dir, cap avall, no? No ho sé, Adrià, està difícil, jo, sincerament, jo ja estic molt decebut, sobretot aquest any amb Bottas, molt decebut, encara que l'equip no acabi de funcionar, però estic decebut i inclús no el faria seguir a Sauber, si és que segueix, repeteixo, no sé res, però bueno. No sé, què en penses en aquest sentit? Sí, bueno, a veure, la situació sí que és veritat que tampoc crec que ajudi molt, però, bueno, o sigui, a mi Bottas sempre m'ha semblat un pilot no super top, però, bueno, dintre d'unes situacions sí d'allò et complia i t'intentava fer els mínims, no?, com a Mercedes, tot i que sempre li costava molt avançar, bueno, més o menys sempre t'acabava complint el mínim que havia de fer, no? Sí que és veritat que aquests anys amb Zu a Sauber a Stake, doncs sí que, a veure, la situació ha canviat molt de quan estava a Mercedes, el projecte tampoc és que sigui molt motivador, però bueno, dintre del que cap, al final depèn de les opcions que tinguis, doncs potser un anyet més a Bottas acabar aquest projecte, ja que del 25 tampoc crec que facin gaire cosa, i de cara al 26 potser buscar una altra opció per juntar algú top o important per a la marca amb Hülkenberg, no? Però jo potser de cara al 25 sí que l'aguantaria. Per això és el que et deia, que el 25 potser l'aguantaria i el que dèiem, el Bottas potser inclús en té més mèrit que el Pérez, a mi. Perquè el Bottas almenys et quedava segon o tercer al campionat. És que el Pérez ja anem a setè ara al campionat. Anem a temes Spa-Francorchamps, va. Hem parlat de mercat perquè feia falta, la veritat. Feia falta, ens hem entretingut, però anem a parlar de la cursa. Una cursa que es presentava amb aquesta penalització de Verstappen de 10 posicions per la graella de sortida, però i també Tsunoda 50 posicions, si no recordo malament, perquè va canviar tota la unitat de potència, però Verstappen igualment va ser el més ràpid en classificació, Adrià. Sí, al final ho portem veient ja durant molts caps de setmana, des de que vam entrar en aquesta tònica, i bueno, i de fet ho veiem a principi de temporada, que a les classificacions tot estava molt igualat que a la cursa, llavors és això, a les classificacions molt igualada aquesta quali, no? com les anteriors, i Verstappen doncs, que aconsegueix salvar i aconseguir aquesta primera posició, tot i que després tenia les 10 posicions de penalització, no? Però tot i que el cotxe ara mateix no sigui el millor, doncs en classificació, amb el talent que té, doncs encara li dona per aconseguir aquestes coses, no? Després a la cursa ja va ser molt diferent, perquè si veiem el 2023 i el 2022 també crec que va penalitzar 10 posicions i en 10-15 voltes pràcticament ja estava liderant la cursa. En canvi, aquest any doncs, el panorama és molt més diferent i és el que veiem, no? Que els equips de dalt està tot molt més igualat, Red Bull té molta més competència, llavors va ser una cursa que a Red Bull i també a Verstappen doncs, realment li va costar bastant. La remuntada va costar per Verstappen, el que dèiem, finalment cinquè, quart, després de la sanció de Russell. Parlem dels Mercedes i també d'Alonso ja de pas, perquè com va aguantar Russell aquest pneumàtic parant tant d'hora, més que va parar una mica abans que la resta, inclús, i va aguantar fins al final, un final a 3, el Hamilton i Piastri. Com vas veure aquesta lluita per la victòria? Sí, la veritat és que va ser bastant sorprenent, ja tampoc el fet
d'aguantar, perquè, bueno, dintre del que cap pots tenir un ritme molt lent i aguantar, no? Però és que tenies a Hamilton superenganxat 4 voltes al final, Piastri, que també al final va estar super a prop, i tot i això, sobretot, va ser Hamilton el que va intentar en les últimes voltes avançar al seu company d'equip, però tot i la situació, Hamilton amb pneumàtics molt més nous, Russell molt desgastats i tot això no va poder, Russell ho va aguantar molt bé, no? Això, sincerament, a mi és el que més em va sorprendre. Òbviament sorprèn haver fet 34 voltes amb aquests pneumàtics, però em sorprèn més tenint 34 darrere voltes, Adrià, que semblen poques, no, 34 en un circuit de 7 quilòmetres, que és com 2 voltes en un circuit normal, perquè la gent ho entengui, que només hi havia 44 voltes, aquest cap de setmana, per això. A mi el que més em va sorprendre va ser tenir darrere Hamilton 4 o 5 voltes amb l'estat de forma que està Hamilton, no? Que ara sí que se'l veu molt més motivat, no? Que vol guanyar i tot i així bueno, l'aconsegueixes aguantar i guanyes tu la cursa, no? Després sí que és veritat que va tenir la penalització, però la veritat és que l'actuació va ser increïble de Russell, no? Que Alonso també va fer l'estratègia d'una aturada i també li va servir per puntuar. Aquí hem de felicitar Mercedes perquè van ficar el pilot que anava al davant, Hamilton, a 2 parades, per tant, una estratègia, però el pilot que anava 5è, 6è, Russell, a una altra estratègia, i es van trobar al final, no? Una mica com, em recorda quan l'Aston Martin, el Vettel i el Stroll s'acabaven trobant a final de cursa, tot i fer 2 estratègies diferents, no? El que ha passat aquest cop, aquesta setmana, ha sigut el mateix, vull dir, olé, Mercedes. Sí, i al final és això, que Russell sortia sisè, tampoc és que sortís primera línia o tercer o quart, sortia sisè i va poder remuntar aquestes posicions i acabar guanyant, no? Al final és això, aquest diumenge a Mercedes doncs, se'l va veure amb un potencial molt bo, no? Igual que a McLaren potser se'ls va veure una miqueta més fluixos en comparació d'altres caps de setmana, tot i que al final Piastri va ser capaç d'aconseguir, gràcies a la penalització, una segona posició realment important per ells, no? Realment jo Piastri segona temporada i la veritat és que cada vegada m'agrada més. Bueno, és el que dèiem abans, de que no ha d'haver por a pujar algú que t'ha anat guanyant els campionats, no? Com Piastri, va estar aquell any fora, recordem, quan va guanyar Fórmula 2, va estar un any a Alpine sense córrer i després patapam, no? I la victòria d'Hongria també li ha donat al seu favor. De fet, és el segon pilot amb més punts aquest estiu, després de Verstappen i tercer Hamilton, Per tant, Déu-n'hi-do, Piastri en un estat de forma increïble, avançant molt bé, no? En canvi, diguéssim que els 3 al podi van ser clarament els 3 millors pilots de la cursa, inclús fico Alonso, et fico Alonso i a Verstappen, no? Perquè Verstappen, Déu-n'hi-do, quina bona cursa, més potser diluïda, no? Per la posició final, però bueno, allà va estar amb un Red Bull que Però, està clar que abans els circuits tipus Spa on eren els més bons i ara clarament no són els més bons en un tipus de circuit així, no? Per tant, Verstappen bé, deies, perdona. l'Arnau, perdona, penso que tot i ser un cap de setmana molt complicat per Red Bull i per Verstappen, tot i tenir la penalització, al final has aconseguit un altre cap de setmana, has aconseguit més punts que Norris, que és el principal. Això aquí anava ara perquè diguessin que els altres que s'han adormit una mica, i fico aquests 3, Leclerc diguéssim que el fico entremig, Leclerc potser no, Leclerc va salvar els mobles, penso, al final es van dur el podi de rebot, però Lando Norris 6è, Carlos Sainz 7è quan anava segon, i Pérez 8è quan va sortir segon. És que clar, un cap de setmana que anava bé. Sí que és veritat que a Hongria Pérez anava bé i tenia millor ritme inclús que Verstappen, però patapam, es va xocar a la Q1. Però aquest cap de setmana que Pérez estava allà, dius, ostres, es pot fer alguna cosa. I sí que estava fent alguna cosa, però després desinflada total a partir de la segona parada, de la segona meitat de cursa, no? Crec recordar, i Carlos Sainz igual. Lando Norris, en canvi, per sort per ell, va fer aquest 6è, però desaparegut. Vull dir,
Tant Sainz com Pérez, unes curses cap avall i Norris penso que va aguantar, igual que Leclerc, van aguantar i van aconseguir el màxim que podrien haver aconseguit, però la cursa de Sainz i de Pérez, no sé, Adrià, explicar, tu que has pogut veure bé la cursa, No, jo no, anava, no ho entenc, digues. primer anava a dir de Norris, a veure, al final amb Piastri es veia que McLaren, òbviament, o sigui, més ritme que Red Bull tenien, i de fet Lando Norris es va passar la segona part de la cursa enganxat a l'aleró de Verstappen, amb DRS tota l'estona i no va haver forma de passar-lo, no? I al final és això, les oportunitats que ha perdut per retallar-li punts en el campionat, situacions com la de Àustria, que tens l'opció d'avançar-lo i estàs molt dubitatiu i al final acaba passant el que acaba passant. I ara que estàs moltes voltes darrere d'ell, es nota que tens més ritme i no el pots avançar, no? Per aquestes situacions em costa molt veure a Norris disputant-li el Mundial a Verstappen i més amb l'avantatge que ja té el pilot neerlandès. És que és el que diem cada setmana, que al final pot passar A, B o C, però al final sempre està Verstappen allà. Sempre hi és, i sempre hi és. És com a MotoGP, McNair sempre hi és, sempre hi és, sempre hi és. Et farà segona, farà tercera, farà quart, però sempre està allà. Hi és, encara que s'equivoqui, no? I això és Verstappen, així és Verstappen. I això McLaren encara no ho han acabat d'entendre. Encara no acabo d'entendre el que va passar a Hongria, però bueno, això ja és un altre tema. Les curses que McLaren podrien haver guanyat, Barcelona, Montreal i Àustria, ja podrien tenir, i a més que van guanyar Hongria, clarament, no? Per tant, 4 potencials victòries. Silverstone no te la conto, va. O va, sí, no, també et conto Silverstone, sí, que carai. Sí, Silverstone també te la conto. De 5 victòries, de 5 circuits que McLaren era el millor, que podrien haver fet doblet a totes. Bueno, va, Àustria no, va. Et salvo Àustria. Només ho han fet a un. És que clar, és una de punts. Imagina't Lando Norris, 4 victòries. Estaria a 10-20 punts de Verstappen i en canvi està a 78 punts, 3 carreres i 3 punts. És que clar, és que aquí McLaren ha sapigut fer un bon cotxe, però el que no ha sapigut és gestionar les curses. Ara sembla que des d'Hongria sembla que sí, no? Sobretot amb la remuntada de Piastri, no? Aquesta setmana també ho hem tornat a veure, però ostres, això de tornar a ser un equip gran els hi ha pesat. Ho dic en contraposició amb Hamilton i Russell, no? Que tenen l'oportunitat de guanyar i l'extreuen al màxim i han guanyat Spa i han guanyat Silverstone. I perdona, i han guanyat a Àustria, no? De rebot. Però estaven allà. Estaven allà. Llavors, ostres, quines dues situacions més estranyes, no? Un equip Mercedes, que ja recordem el 2022 passava igual, no? Que treia el màxim possible sempre, tot i no tenir un bon cotxe. I ara que potser era el segon cotxe o el tercer, han anat traient el màxim possible, però quan veien que eren el segon cotxe, han guanyat la carrera. Perquè aquesta setmana, el divendres, tothom deia, i dissabte, quin ritmasso que tenen el McLaren. Al final no ho hem vist. I al final Hamilton va pujar en la classificació com un llampec i ja està per davant de Pérez. Sí. I, bueno, en el cas de Sainz, penso que al final, en comparació amb Leclerc, clar, sortia primer i tot i no tenir del tot el ritme i tenir Mercedes, tenir McLaren i fins i tot Red Bull amb millors cotxes, doncs va saber aguantar bastant bé i li va donar per ser quart i amb la penalització al podi, no? Però Carlos, que sortia més enrere, era una situació molt més difícil, no? Perquè al final és el que dèiem, jo crec que amb la victòria de Leclerc a Mònaco jo crec que tots ens vam fer una pel·li, no? Que no era la situació real i degut al circuit doncs ens pensàvem una cosa, que Ferrari estava molt bé i realment no estaven tan bé, no? I des de Mònaco S'han adormit. No? S'han adormit. Sí. I al final és això, però sí que penso que en el cas de Sainz tenies bastants rivals molt durs amb millor rendiment. I en el cas de Pérez sí que és veritat que una mica igual, tot i que, home, sortint segon,
Verstappen sortia 11è i Verstappen va acabar per davant teu. Home, al final Amb la és mateixa estratègia. sí. Bueno, sí que és veritat que va haver una aturada a Pérez que només va fer, crec que van ser 11 voltes amb el dur, o no sé si era el dur o al mig, però Sí, em va semblar... l'última parada o la segona parada. Sí, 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 Aquí sí. potser sí que va ser una mica errònia el que van fer, però igualment, al final la situació segueix igual cap de setmana darrere cap de setmana. Semblava que podia ser diferent amb la bona quali que havia fet, en comparació amb el Semblava, que venia fent, i no va semblava. passar, no va passar. Està clar que estan aquests 8 cotxes per guanyar carreres. Qualsevol dels 8, inclòs Pérez, perquè acabarà passant Pérez. Totes les temporades puja i baixa, puja i baixa. Ja ho sabem. Vull dir, el que no sabem és quan acabarà això de Pérez. Ja ho porto dient, ara ja no el vull defensar perquè el d'Spa em sembla indefensable perquè fins la parada crec recordar, ja saps que no he pogut veure del tot la cursa, però crec recordar que estava quart, en què hagués pogut fer Sí, màxim sisè. Doncs sisè era el màxim de Pérez, vull dir, sí, vale, ha fet setè, potser és que el cotxe no estava tan a punt. Potser aquí l'error de l'equip, vull dir, que Pérez penso que hagués fet sisè, de resultat final, comptant la desqualificació. O sigui, un setè penso que era el millor que podia fer, dintre de tot, sincerament. Perdó, m'estic liant de posicions. Ja ho he dit bé. No, sí, exacte, sí. Pérez va ser vuitè en meta, o sigui, un setè hagués sí, pogut fer. Però jo sí, dic un setè comptant a Russell, ja. I clar, o sigui, quedar davant de Sainz i Norris, Norris poder no, però davant de Sainz ho semblava. Està clar que aquesta parada final, per... crec que van intentar alguna diferent a Red Bull i no va sortir bé, però de nou, una cosa que intenten diferent la intenten amb Pérez i no amb Verstappen, evidentment. A Verstappen va anar a lo segur i a Pérez va anar a intentar com ficar els pneumàtics de pluja quan encara no hi havia pluja a Silverstone, no? Vull dir, i d'altres situacions que han tingut en altres carreres que ara no vull recordar, però que aquí són punts a l'equip que ha perdut l'equip, l'ha perdut Pérez. Ara, ara bé, que no l'estic defensant, el que estic dient és que s'havia desinflat i que potser el Red Bull ja no és, clar que no és el millor cotxe, el millor cotxe és McLaren, penso jo, i el segon potser és Mercedes ja. El Red Bull és el tercer, i per tant ells estan per fer cinquens i sisens. I Verstappen el tenim cinquè en línia de meta. És la nova realitat de Red Bull. Sí, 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 totalment. Al final, McLaren ja es veia, no? que estaven molt igualats amb Red Bull i sembla que ara això s'ha distanciat bastant i amb Mercedes ha passat una mica semblant, no? Que sempre que, com tu has dit, sempre que podien maximitzaven els seus resultats i han anat de menys a més, perquè al final, a l'inici de temporada va ser bastant complicat. Quan Alonso també li van preguntar, quan encara no havia renovat amb Aston Martin, si Mercedes era una opció i bueno, al final tampoc és que molta gent volgués anar a Mercedes per la situació, no? Però és que en pocs mesos ho han canviat completament i ara al final han guanyat curses. A Silverstone la va guanyar Hamilton també perquè s'ho va currar i ho va fer molt bé i l'altre dia a Bèlgica doncs, també tenien el ritme, estaven molt igualats amb McLaren, però al final va ser una cursa guanyada real, vull dir, no va ser per cap tipus de situació estranya ni perquè aprofitessin cap safety car ni res, va ser una situació real i ara mateix és el que la Fórmula 1 està així, amb McLaren segurament per davant, però amb Findes que Mercedes els guanya la partida. Ah, potser estem al primer any que realment el reglament del 2022 s'està aplicant tal i com es volia. Això és el que es volia, no? Aquesta, que al principi d'any hi ha uns que estan primer, però quan t'adormis hi ha uns altres. I així, no? Constantment, no? No com els altres anys, que només hi havia un gran canvi, potser a l'estiu i ja, no? Això és la Fórmula 1 que penso que el reglament El del que passa, 2000... Arnau, perdona, és que ara que sembla que el reglament funciona, en un any i poc tenim un altre. Clar, és que això ja és... quines ganes, és que els fan cada 4 o 6 anys.
com a molt. I 6 anys em sembla molt. I aquest reglament, amb el Covid, vam fer un any menys. Però sí, dir-te que Pérez ha d'espavilar i Red Bull. Vull dir, ja no poden jugar amb estratègies rares amb Pérez el dia que està Pérez més o menys bé. Que Spa dic que va estar més o menys bé. Un 5 i pico de nota, o un 4 i mig, va. Però aprovat. Perquè McLaren s'està apropant i molt, i Ferrari també, en el campionat de constructors. I com Mercedes segueixi guanyant carreres, compte, perquè això seran 4 equips pel campionat de constructors. Vull dir, què pot passar després de l'estiu? Sí. Sí que és veritat que els altres 6 estan en una altra lliga. Però mai se sap. L'any passat vam veure algun podi random d'Alpine, l'Aston Martin l'any passat, a veure la fe aquesta, no? A veure què passa, perquè està marxant gent d'Aston Martin, Està entrant gent, però està marxant gent, Per tant, a veure què passa després d'aquest estiu, que en principi els equips han de fer descans total i s'ho mereixen. Però clar, i ara estic pensant, i ja per començar a acabar el programa, no? Propera cursa és Zandvoort. Clar, això és un circuit ràpid, però estret. Per tant, estic pensant, clar, si és un circuit així més estret, potser estic pensant més en McLaren, però si és així ràpid, hauríem de pensar en un Silverstone, per tant, McLaren i Mercedes. Per tant, ostres, és que aquest duel McLaren-Mercedes, McLaren contra Mercedes, sembla que seguirà, tant a Zandvoort com a Monza. Perquè recordem, hi ha Red Bull en el seu tipus de circuit principal, que era aquests d'alta velocitat, ja no ho té. Ara ha de lluitar en altres aspectes. Com ho veus, la tornada de l'estiu, que tindrem MotoGP aviat, però quan tornem a l'estiu, amb Zandvoort, amb Monza, Singapur, Baku, circuits ràpids. A Singapur potser no tant, però circuits ràpids. A Singapur potser l'Aston Martin, a l'RB ens fan algun susto, no? Però com ho veus? Perquè això té pinta de lluita cada cap de setmana ara amb McLaren i Mercedes. Tal com està la cosa, Adrià, tal com està ara mateix. Ara mateix és el que sembla i al final perquè se'ls va veure bastant distanciats dels seus perseguidors, no? I és això, Red Bull ha de començar a espavilar perquè si no al campionat de constructors el veig bastant perdut, sincerament, com no canvi molt la cosa, perquè és que McLaren està bastant a prop, Ferrari, tot i la situació que tampoc és del tot bona, estan bastant a prop i és el que tu has dit, si s'adormen, compta amb Mercedes que no comenci a escalar posicions. O sigui que jo al campionat de constructors el veig super lluitat, jo penso que estarà molt lluitat i no, bueno, si millora potser sí, però si no acaben de donar amb la tecla, dubto que Red Bull guanyi aquest campionat. Sí, sí. Està clar que cada vegada que renoven Pérez passa alguna cosa Red Bull, perquè però el d'aquest any està sent, la veritat, està sent un bon any, potser l'any més competitiu de Fórmula 1 des del 2012. Però clar, no està bé esperar-se 12 anys per tenir l'any més competitiu des de, no? Ostres, cada 12 anys no mola. Però bueno, veurem què passa. Veurem què passa. A Zandvoort, si haguessis de fer una porra, quina seria? Mare meva, és complicat ara mateix, Va, però... mullo jo. Va, No, vaig jo. sí? Vale, va. A veure, et diré... Territori Verstappen, des que hem tornat a Zandvoort, Sí, que és veritat. només guanya Verstappen, I si pluja o sec, però endavant. Et ficaré tercer Verstappen, segon Russell, primer Piastri. És que està difícil, però quin estat de forma, Piastri, mare meva. Jo penso que la màgia Verstappen sortirà, però que no serà suficient. No sé si serà suficient pel podi, la veritat, perquè Hamilton està en un estat de forma Ja, sí. que jo no he sigut mai fan de Hamilton, però és que quan el veus així, i, hosti, és que dona ganes d'animar-lo i
encomana Hamilton. Aquest Hamilton que tenim és com el Vettel dels últims anys, que encomana seguir, no? Apoyar-lo, no? O pensar que faci una bona cursa. Llavors, ostres, Russell també el veig molt bé, Ja confirmat, primer pilot de Mercedes, ja ho està demostrant. Però penso que el Piastri està en un altre nivell. Llavors, dit això, jo havia pensat un doblet McLaren, Piastri, Norris, Hamilton, però ja et dic, amb aquests 4 pilots que estan en un gran estat de forma, Norris s'ha de despertar una mica, per això fico Piastri primer, tot i que penso que si McLaren són intel·ligents han de fer el canviasso, oblidar-se de Piastri, l'any que ve ja serà un any nou, però aquest any intentar, ara que Red Bull té problemes, retallar el màxim de punts. Llavors, no ho sé, és que ho veig tan obert, aquests 5 pilots, no? Els dos de McLaren, els dos de Mercedes i Verstappen, que és difícil dir la Però és veritat. que ara mateix, sens dubte, Hamilton i Russell són els companys, la dupla que ho estan fent molt bé amb diferència. Bueno, la de McLaren també, Norris té ups and downs, no ara, però sí, clarament. I no només la dupla, el box. Està sent el millor Sí. box. L'equip. L'equip, no només la dupla, perquè l'equip, ja sabem, a McLaren, ja ho hem dit, ens sap greu, però és que han perdut 4 carreres a 5 potencials victòries. I això pesa. I Mercedes tenen una oportunitat i les han aprofitat totes, inclús la que no han tingut, que era Àustria. Déu-n'hi-do, Adrià, doncs hem ficat al dia, abans d'aquesta aturada d'estiu, a Zandvoort, després de Zandvoort tornarem, segurament farem també un Zandvoort més motos, ja acabarem de mirar, i per tant 2 setmanes, 3 sense programa. Se'm fa estrany, Spa abans de les vacances, estic acostumat que Spa fos després de les vacances. Sí. Tu, abans ho hem parlat, abans tens vacances llargues, però recordar que aquí segueix l'actualitat del motorsport, que no s'atura, i aquestes setmanes tenim de tot, Forma Ràpida anirà, però més destacat al mes d'agost, al DTM, i per tant, doncs, escolta, a seguir tota l'actualitat del món del motor a formularàpida.net i al pilot del cap de setmana, i a més, aviat us ensenyarem una moto en què Forma Ràpida patrocina a les 24 hores bueno, patrocina un pilot, però surt Forma Ràpida en un dels pilots de les 24 hores de Lliçà d'Amunt, de la Vall del Tenes, que també estaran en directe, Forma Ràpida, el 30, 31 d'agost i 1 de setembre. Per tant, ens retrobem a finals d'aquí menys d'un mes, per tant, d'aquí 3 setmanes, per parlar de Zandvoort. Adrià, moltes gràcies. Ens retrobem d'aquí 3 setmanes. Vagi bé.